verbs pronominals que afixen un prefix. Sabeu que els verbs com pentinar podem posar-los se, pentinar, se. Els fem pronominals. Però n'hi ha verbs que en pronominalitzar-se afixen un prefix. Dur, endur-se. O portar, emportar-se. Dormir, adormir-se. Seure, asseure's. Este últim dins del País Valencià caigué en desús. En ma casa diem sentar, assentar-se. Però això és un altre vídeo, que si no se'n fa molt llarg. O siga, tu podries dir li he dut un regal, però en canvi has de dir m'he endut el regal. No existeix m'he dut. Has dormit moltes hores, però has de dir t'has adormit molt ràpidament. T'has dormit no existeix. Així com en francès, j'ai beaucoup dormi. Però has de dir je me suis endormi, perquè je me suis dormi no existeix. Que sí, que en castellà és dormir, dormir-se. Però és com si en castellà digueres a dormir-se. Me he adormido a las 3 de la mañana. Me he emportado esto a mi casa. En castellà sona estrany, però és aixina. Llavors, emporta't o endús-te l'agulla d'estendre, no vos adormiu abans de les 9 o la preferida dels professors, com no t'assegues t'endús un negatiu. Au, cacau.